La Covid-19 no només ens ha portat una de les crisis sanitàries més greus de les darreres dècades. Les mesures que s'han adoptat per aturar-la han tingut un fort impacte en moltes dimensions de la nostra vida, sobretot en l'àmbit social i en l'econòmic. I el més important de tot és que s'ha manifestat de forma diferent en homes que en dones. En salut, per exemple, les dones han patit més contagis que els homes. De les 18.700 PCRs positives que hi ha hagut a Badalona des del març de 2020, prop del 52% han estat dones. Moltes d'elles, personal sanitari, de residències de gent gran, de supermercat o de neteja. En definitiva, professionals essencials que han estat a primera línia des del primer dia. A la ciutat tenim dos hospitals, un d'ells, els Germans Trias, de referència metropolitana. Dels més de 4.000 treballadors, més del 73% són dones. Les xifres són similars a Badalona Serveis Assistencials, que gestiona l'Hospital Municipal, el Centre Sociosanitari del Carme i altres centres assistencials. Hi treballen més de 1.300 persones, de les quals un 76% són dones. I si ens hi fixem en els establiments de productes bàsics, com ara supermercats, mercats o botigues d'alimentació, el percentatge de dones també és molt elevat. Totes comparteixen vivències, però sobretot sentiments com ara la por, la incertesa o l'ansietat que van haver de viure a diari. Va ser tot molt ràpid. Ens vam trobar en una situació que d'un dia per l'altre anava canviant els protocols, anaven canviant tot. Ens vam trobar desbordats d'un dia per l'altre, ens vam trobar que ens van canviar l'horari, ens van fer doble torns, ens van fer un fotimer d'hores i es va viure angoixant i amb por. M'espantava el desconeixement, el no saber què t'enfrentes, el canviar protocols, perquè clar, no coneixia ningú i un dia actuaves d'una forma, l'endemà o inclús a la tarda te la canviaven, perquè era totalment nou per tothom i això sí que va ser complicat. I a casa el meu marit també treballava, va ser complicat, vaig tindre molta ajuda per part del meu marit i dels meus fills, es van volcar. No pots demanar ajuda als pares perquè clar, els pares també els tens grans i no vols que vinguin a casa teva perquè tu has sortit d'aquí i no saps si t'has infectat. Llavors vas a casa teva, vols veure la teva família, però et fa por veure la teva família alhora. Els vols abraçar, però intentes abraçar-los per l'esquena. El meu marit és d'alt risc, perquè està operat 3 vegades dels pulmons, i jo tenia molta por per això, per ell i la meva mare, que viu amb mi també, i té 64 anys. I llavors jo quan arribava a casa, jo molts dies baixava caminant plorant, Plorant perquè deia, mare meva, si jo no pensava en mi, sinó pensava, si jo l'agafo i a mi no em passa res, li passa alguna cosa al meu marit, no m'ho perdonaré la vida. La gent estava més nerviosa de lo normal, no respectaven els torns, bueno, tota la plantilla en algun moment puntual del dia va anar al vestuari a desahogar-se, a plorar, però va ser per l'atenció, no per l'atenció de dir què passarà amb el virus, sinó l'atenció de la gent, de les cues, de la massivitat de gent que havia, estanteries buides, era com, no sé, un holocaust, semblant això, la veritat. No era del tot conscient, imagino, que estaves més liada en la feina, veies les caixes, veies la gent, veies les cues i te centraves més en trobar la feina. I no eres tan conscient, potser, de que no anaves amb guants, de que no portaves mascareta, de que potser se t'acostava una persona i podia tindre-ho. És com que canvies el xip i quan entres és, vas a trobar la feina, hem d'evitar que hi hagi cues, saps el que vull dir? Quan ja pares de treballar o quan tens el teu descans, sí que preguntes és quan et relaxes i dius, hòstia, és que jo també estic exposada al 100%, però canvies el xip una altra vegada. Yo estaba de baja de maternidad y bueno, el estado de alarma se declaró un 15 de marzo y hasta el 26 no volví. Se me acababa la maternidad. Lo que pasa es que tenía vacaciones, tenía bueno, cosas pendientes del trabajo, días personales. Y la situación ya por... Yo supongo que a ser madre lo viví diferente. Si no hubiese sido madre, no. Pero la situación me hizo volver, ofrecerme a volver.
el caos. Tal y como entraba por la puerta, tal y como lo traían de otro hospital, venía a morirse en la situación que venían. Porque nada más verlos tú lo sabías. Pero claro, yo me podía ir a casa porque tenía mi familia, pero ellos no. Eren pacients que estaven també molt espantats, sense família, sense poder rebre visites i només tenien l'equip assistencial al seu costat. Estaven amb molta por, ells i nosaltres, clar. Sí, sí, el recolzament va ser per part de tot l'equip. No poder atender bien al paciente, falta de personal, falta de recursos, un poco todo. La seguretat que tenim ara per fer les nostres funcions no la teníem abans, perquè ara, doncs, vulguis que no, tenim uns coneixements que hem anat adquirint tots a poc, ens hem anat formant, a marxes forçades ens hem anat formant. Ens hem recuperat una mica, però sí que és cert que psicològicament vam acabar bastant tocats tots, i físicament, perquè vam tindre moltíssima feina. El miedo sigue, porque a lo mejor yo tengo un compañero que aunque me han hecho la PCR, cada positivo me han hecho el día siguiente la PCR, el miedo sigue ahí. En el metro, en la calle, que ves a gente que dices, tendrías que estar en mi piel y ver lo que he vivido y lo que está pasando. Estem molt cansats. Físicament pots descansar. Demanes, no sé, si et donen un dia de festa, el que sigui, físicament pots descansar. Però psicològicament estem molt cansats, perquè fas molts esforços i dius, ostres, si és que estem igual que l'any passat. I quan acabarà? Fins quan?